El Terrassa Futbol Club s'ha retrobat aquest diumenge amb la victòria i en un gran partit ha derrotat per 3-0 el Vilafranca, un dels equips més en forma de la categoria. Amb aquest triomf, els de David Pirri se situen cinquens a 2 punts del play-off descens. Els agarencs han encarrilat el partit al quart d'hora, quan Víctor Merchan, en una gran acció personal, ha superat Marc Ramírez amb un xut col·locat des de fora l'àrea. Dues targetes grogues pràcticament consecutives al visitant Bernat han acabat sent decisives perquè, amb un jugador més, el Terrassa ha controlat encara més el partit. Tot i això, s'ha arribat amb l'1-0 al descans. El segon gol ha estat producte d'un clar penal de Duran sobre Diego en el minut 53. Jaime, que una setmana abans havia fallat una pena màxima contra el Sabadell B, ha ampliat les diferències. Amb el 2-0, els de David Pirri han pogut golejar, però el porter del Vilafranca ha aturat un gran xut de Carles Montoro i, si no, era la falta de punteria dels davanters locals. La pluja, amb una forta tempesta, ha acompanyat els jugadors fins al final. Això no ha afectat en el seu joc i, en ple diluvi, ha arribat al 3-0, en una gran jugada personal d'Àngel de la Torre. Però sí que és cert que una vegada que ens adelantem en el marcador, pues sí que ellos dan un pasito más adelante y sí que más o menos el partido se iguala. Luego, a raíz de la expulsión, ya no existe absolutamente nada, que para mí yo creo que es justa. Se intenta aprovechar, ya tiene una tarjeta, se intenta aprovechar de un control con la mano dentro del área y para mí es segunda, clara, expulsión. Y luego, a partir de ahí, dominamos muchísimo más. Diumenge, el Terrassa visita el Palamós, un rival que també ha guanyat i que lluita per no entrar en llocs de descens.